Hola, nens! Com esteu, nens i nenes? Us trobo molt a faltar. De veritat, això es fa una mica llarg, però amb paciència segur que ens en sortirem. Mireu, avui toca Natura Viva. I què fem a Natura Viva? Doncs plantar. Però clar, no tothom té casa a terra, i plantes i flors, i he estat buscant per la cuina i mireu què he trobat. He trobat patates, pastanagues, alls, mongetes. He dit i fet, només cal aigua, uns gots divertits i anar plantant, i escuradents per aguantar les patates, els alls. I us en recordeu que l'any passat vam fer totes aquelles mongetes? Doncs una mica més, igual de cotó i cap dins. Sobretot que tinguin aigua. Ja m'enviareu els vostres progressos, els vostres dubtes. Aquí estem, molts petons, encara que sigui a través d'una càmera.